nens i nenes. Avui amb Víctor, en David i jo, Ricardo, us presentarem el conte de l'extraterrestre. Hi havia una vegada en Pep i en Josep. Anaven caminant per un bosc molt gran i van escoltar un soroll molt fort i van anar a veure què era. Quan van anar a veure què era aquest soroll, no sabeu què van trobar. Era una nau espacial. Llavors van veure un extraterrestre. Mireu quin color verd tenia. Quina angúnia. Llavors van decidir parlar amb ell. Per la nit, com que l'extraterrestre no tenia on dormir, el Pep i en Josep li van donar allotjament al garatge perquè no sapiguessin que estava allà. El dia següent, en Pep i en Josep van anar a una ferreteria a comprar el material necessari per arreglar la nau espacial. Llavors, en Pep i en Josep es van dedicar a arreglar la nau. Van tardar 3 mesos. I mentre l'arreglaven s'ho van passar d'allò més bé. I quan la van arreglar, llavors, estaven tots plorant i dient que es tornarien a veure. Compte comptat, compte nou.